Estem ara davant de la façana principal, que és una de les singularitats de la casa, perquè el normal amb la nostra mentalitat seria que estigués a la Rambla, però en canvi està en aquest carrer que ara ens sembla secundari respecte de la Rambla, però quan es construeix l'edifici, de fet, aquí hi havia el portal, la porta Ferrissa, pel qual s'entrava a la ciutat. I, per tant, era la via principal. La Rambla, aleshores, era una riera que es posa de moda a partir de la construcció d'aquest edifici. Per això, aquest gran portal amb el balcó, amb tot el pes de l'edifici, se centra aquí, amb una decoració que s'hi afegeix a finals del segle XVIII, feta per un dels grans pintors de l'època, el Vigatà, que amb el temps ha desaparegut, però de la qual encara en queden les incisions que va fer a la paret, que es poden veure amb tots aquests dibuixos mitològics que s'entreveuen aquí a la façana.